fas? Sento, no t'he vist. No, no te'n vagis. Mira, noi, no tinc ganes de discutir. Calla! Ei, hola veïna, què tal tot? Bé, molt bé, gràcies per preguntar. Me salude. Amable. Per fi a casa. Mare! Hola. Hola, fill, sí que estàs content. Bueno, volia passar per aquí a saludar-vos i ara volia anar a casa de la padrina per passar una mica el rato amb ella, perquè que jo recordo, no he estat molt temps amb ella, que no? Vale, sí, me sembla bé. Ves a visitar la padrina, sí? Estàs molt amable, avui? No sé, què ha més per a picar? Vale, adeu, fins ara. Família, baixeu un moment a la cuina, sisplau. Què passa? Què passa? Per què tant escàndol? Representa que el Jack s'ha tornat com més bona persona, vale? I no sé, no entenc perquè ara s'ha tornat tan bona persona. Volia anar a veure la padrina, no sé, tot feliç, quan sempre està com, saps? No sé què fer, què creieu que li ha passat? I sí, s'ha donat un cop al cap i, no sé, s'ha com tornat bo. És que no sé, és molt de peli, però què creieu? Doncs és molt probable. Jo trobo que el millor és no dir-li res i que continuï així per la resta de la seva vida, perquè si no serà un desastre una altra vegada. Sí. Millor no li diguem res per si acas li torna a la memòria o alguna cosa similar, no sé, he de saber. I doncs que sigui un secret entre nosaltres. Sí? D'acord? Sí. Sí. Hola família, que ja he arribat. Hola, vine. Sí, vine, fill. Estic molt feliç que estiguis bé amb nosaltres.